l'assessora de lloguers d'Espígol, i avui us ensenyarem un pis que tenim a la zona del centre, carrer Joan Maragall. Si em voleu acompanyar, començarem per la zona de nit. Només d'entrar ens trobem el que és un armari, el primer bany, amb plat de dutxa, el segon bany, també amb plat de dutxa i zona de rentador. I aquí ens trobem les dues habitacions dobles, amples, amb armaris encastats, totalment forrats. Aquí tenim la segona habitació, també amb el seu armari encastat. Totes les habitacions tenen connexió a internet, la calefacció és gas ciutat. I ara, si em voleu acompanyar, passarem a la zona de dia, on tenim cuina i menjador separats. La cuina totalment equipada amb els electrodomèstics, tenim microones, vitroceràmica, forn i campana. I aquí tenim aquest menjador amb aquest finestral rodó. I això és tot. Si voleu demanar més informació, no dubteu en contactar amb Espígol. Moltes gràcies.